Un, dos, un, dos, Sempre comencem dijous i divendres a pelar i a pelar les penques també i preparar-ho tot. Mirar les calderes si tenen falta de repassar, perquè com és el material tan finet, sempre n'hi ha algun foradet i l'han de soldar. Netejar-les i el dissabte mos veiem a les 7 i a les 7:30 comencem a fer el tinglau d'escampar, n'hi ha un cabàs d'arena baix per no fer-li mal al doquí, a traure els ferros, tots els aperos, la llenya i a posar les calderes. I a les 8 i algo normalment ja comencem a posar aigua i tots els condiments que has vist allí en l'altaret que tenim. I ja anem fent. Ara anem mirant les que van més avançades i les que anem més avançades tirem l'aigua per trencar el bull i que els fesols es partisquen per la meitat. Si els fesols es partixen i treuen la farineta que fa el caldet més espès. Vam començar en broma i en broma s'ha fet un tinglau molt gran. Les calderes així van començar en postguerra. El retorn de Sant Roc va voler fer un dinar de calent per als pobres de solemnitat i ahir va començar a fer-se les calderes al voltant de l'ermita de Sant Antoni. I anava replegant-se la voluntat per tot el poble per poder sufragar aquest menjar. Es nomenaven uns festers tots els anys i ahir anaven i es cuinaven al carrer de l'ermita i es servien a la porta de l'ermita o a la placeta d'Anguis. I després ja l'Ajuntament, després de perdre sobre els finals dels 70, l'Ajuntament va voler recuperar i en qui va pensar? Doncs en els festers de Sant Vicent. No tots van dir, clar, si són 5 o 6 calderes es poden fer allí, però clar, nosaltres tenim el casal allí i tenim una facilitat per poder fer això. No és perquè fas la faena. La faena no és perder-la feta, sinó saber com la tens que fer, perquè uns altres després la puguen fer. Ho sabeu? Això ho sabreu vosaltres després, quan sereu més petits.